I un altre incendi, aquesta vegada a Formentera, ha cremat una caravana i dues embarcacions petites. Ha passat a la zona de Sant Ferran de Ses Roques. Tot i que se'n desconeixen les causes, sembla que l'origen del foc es podria situar al vehicle que era a una zona boscosa. L'avís es va rebre ahir a la una de la matinada i tres efectius de bombers i Guàrdia Civil van extingir les flames en poc més d'un parell d'hores. El foc ha calcinat 200 metres quadrats de massa forestal.